temps on el món encara no era món i la llum del sol encara no il·luminava tots els racons del planeta, el bando fosc, format per 13 dimonis, havia començat la seva reconquesta silenciosa i el seu objectiu era la conquesta total dels mons, pintar cada racó amb la tristesa de la foscor i esborrar fins l'últim vestiggi d'alegria. Després de llargs anys de batalles, la foscor havia aconseguit apoderar-se de gran part del planeta. Cada dia eren més les aldees sotmeses, pobles grisos sense color, sense alegria i sense més so que el silenci. Els dimonis avançaven inexpugnables, poble darrere de poble, aldea darrere d'aldea. Totes caïen sense remei. Intentaven plantar cara als temus 13 dimonis amb les poques armes que disposaven i amb tot l'odi i ràbia del que podien armar-se. Segons una antiga profecia, ja oblidada pels humans, però encara temuda pels dimonis, les seves victòries es repetirien constantment fins que les gent d'algun poble, en lloc de que plantar cara als dimonis amb les seues poques armes i molts temors i rencors, ho feren amb la seva alegria i festejos. Si la gent d'alguna població aconseguira que a cada racó del poble s'escoltaren els càntics de les gents, les músiques dels instruments i el constant riure de tots i cadascú dels habitants del poble, en eixe moment els dimonis es debilitarien i les seves armes es derretirien com un ciri sobre el foc. Segons eixa profecia, el dia de la batalla és avui, 10 de setembre de 2010, i el poble on es donarà esta batalla és en Orxeta! Així que ja sabeu, orxetans i orxetanes, si veieu 13 dimonis, no dubteu en cantar, en ballar, en tocar els vostres instruments fins a derrotar-los!